Canal Roig, t'informarem de tot, no et tornis boig. Bon dia, radiomaniàtics, com esteu? Avui tenim un programa molt especial, només d'esports i farem entrevistes a esportistes. Avui toca entrevistar el Jordi Morales, un campió de ping-pong paralímpic, que ha vingut al nostre institut. Entre jo, la Júlia, l'Alba i la Daniela farem les preguntes sobre ell. Esteu preparats? Bon dia, Jordi, com estàs? Hola, bon dia, molt bé. Ara et farem unes preguntes. Molt bé, perfecte. Si no t'importa, ens podries explicar una mica quina és la teva diversitat funcional? Sí. Mira, jo vaig néixer amb una discapacitat que es diu espina bífida. Ara tampoc no em posaré aquí a explicar termes mèdics perquè estaríem aquí hores. Si algú arriba a estudiar medicina ja ho estudiarà, però el que és important és, per la gent que no em conegui i que ara mateix, evidentment, clar, no em poden estar veient, jo tinc problemes a les cames, o sigui, la meva discapacitat afecta les dues cames. Llavors el que m'afecta és l'hora de caminar, jo em vaig balancejant d'un costat cap a l'altre a l'hora de caminar, i llavors tot el que és la part posterior de les cames em falta, no se m'ha desenvolupat musculatura. Llavors tinc problemes d'equilibri, si jo he d'estar de peu quiet tinc dificultats, i altres coses de la vida diària que també em costen bastant, pujar escales em costa, saltar jo no salto, aixeco uns centímetres, poqueta cosa. Si jo he de córrer, no, jo caminaré ràpid, ara una miqueta aquestes coses. Clar, t'has acostumat, però a la teva vida quotidiana, vulguis o no, t'afecta. Sí, m'afecta, però m'afecta també perquè hi ha barreres en l'entorn. Vull dir, una miqueta, que dèiem, si no hi hagués escales a cap lloc no m'afectaria. Hi ha altres coses que no. El que sí que és veritat, que jo tinc l'avantatge, respecte a avantatge o no, diferència, diguem-li així, perquè ni millor ni pitjor, no? No sé si alguna vegada heu tingut l'oportunitat d'entrevistar o entrevistareu algú on la seva discapacitat és adquirida. Què vol dir adquirida? Que amb els anys ha passat alguna cosa, sigui el que sigui, i llavors ha adquirit la discapacitat, no? Clar, és molt diferent. Per què? Perquè jo al final he nascut així. O sigui, la meva situació de discapacitat és la meva normalitat. O sigui, jo faig una miqueta de broma de dir, a mi si ara jo intento, ho he fet a vegades amb els amics de broma, intentar posar a caminar-me recte, jo allà em sento estrany. Per què? Perquè no és la meva normalitat. I jo, per exemple, em veig en un mirall i jo en el mirall veig la meva diferència. Però si no, jo no sóc conscient que camino diferent a vosaltres. Si no fos perquè hi és un mirall i veig que evidentment camino diferent a com camineu vosaltres, jo no notaria per què, perquè tota la vida ha sigut així. Llavors per mi això ja és la meva normalitat. Llavors això també fa que adquireixis com certes costums, hàbits que fan que t'adaptis, senzill, més senzill. No sé, posar-te un exemple. Jo, per exemple, crec que anar a patinar, em sembla que no podria posar-me uns patins. Què passa? Que el patinatge no m'agrada. Automàticament ja, saps? Vull dir, certes coses ja no m'agraden. O anar amb bici, jo amb bici sí que puc anar, passa que no puc anar amb una bici de dos rodes pel tema de l'equilibri, però hi ha adaptacions. El cotxe, que m'heu vist aparcat aquí, jo el cotxe no el porto amb els peus, el porto amb les mans. Al final, quin és l'objectiu del cotxe? Anar d'un lloc a un altre. I jo vaig d'un lloc a un altre. O sigui que, al final m'he anat adaptant la meva vida i també això ajuda molt el fet que, el que et dic, que l'origen és el que se diu congènit, que vol dir que és de naixement. Des de quan fas aquest esport? Jo practico tenis taula des que tenia 6 anys, o sigui, porto tota la vida. I l'avantatge del tenis taula és que és un esport que és això, que és molt inclusiu perquè les normes no canvien gaire i tenim aquest avantatge. Quants premis has guanyat? Aviam, és que són 30 anys ja. Els més importants. Clar. Ara aquí entraríem en un debat important. Què vol dir importants? Doncs que has quedat en el pòdium o alguna cosa així, saps? Vale? Clar, però la importància, és a dir, jo ja sé el que voleu dir una miqueta, ja sé que evidentment unes medalles olímpiques segurament són les més importants. Jo tinc 3 medalles paralímpiques per als Jocs Paralímpics. Vaig fer una medalla de bronze el 2004 als Jocs d'Atenes, una medalla de plata a Londres, als Jocs del 2012, i una de bronze també als últims Jocs, els de
els de Tòquio, que sabeu que el del 2020 es van fer el 2021 per la pandèmia, etc. Però el que volia dir amb això, i també, com ha destacat, tinc 3 medalles una vaig quedar campió del món individual i 2 vegades he quedat campió del món per equips. També tinc 6 medalles de campió d'Europa, 5 per equips, una individual. Sí, això és el més destacat o el que més crida l'atenció. Però a vegades les medalles més importants no són les que criden més l'atenció, com pot ser una medalla paralímpica, sinó en funció del que al darrere l'esforç o el que ha suposat aconseguir aquesta medalla. Per exemple, tinc una medalla de bronze d'un campionat d'Europa per equips, que és important, però quan has quedat 6 vegades campió d'Europa pensaries és molt secundària, però clar, jo 2 setmanes abans d'anar a aquell campionat d'Europa estava en un hospital, en un quiròfan en concret, amb una intervenció quirúrgica que m'havien de fer al cap. Clar, jo veig imatges meves d'aquell campionat en què anava amb el cap rapat, anava totalment rapat i amb els punts, me'n vaig anar amb els punts al posterior, que llavors per mi això té una importància, una rellevància molt gran. Ara, sí, les que més destaquen, les tres paralímpiques, està clar. I quina va ser la teva millor competició? La millor, el campionat del món del 2018, que va ser quan vaig quedar campió del món individual. I quan vas decidir-te fer-te olímpic? Bé, això tampoc va ser realment triar-ho, una mica va succeir. A l'esport... Jo quan vaig començar, jo estava en un club d'Esparreguera, perquè jo vaig vindre a viure aquí a Sant Andreu el 2010, 2011, no m'acordo, ha passat molt de temps, i jo vivia a Esparreguera. Llavors, jo allà a Esparreguera vaig començar amb 6 anys en el club, però clar, en el club era l'única persona amb discapacitat que hi havia, amb la qual cosa, i a més en aquell moment l'esport paralímpic era molt desconegut, ningú el coneixia. Llavors jo vaig començar a competir, ja us imagineu quines categories hi ha d'edat, benjamí, alaví, cadet, tot això, però amb nens sense discapacitat. Clar, llavors aquí era tot molt amateur, jo anava a entrenar 2 dies a la setmana, etc. Després començo a entrar al món paralímpic i després dels Jocs del 2008, de Pequín, és quan des del Comitè Paralímpic et diuen ara posarem diners perquè us pugueu començar a dedicar una miqueta a això. Us hi voleu dedicar o no? Sí. Llavors començo a entrar també al centre del rendiment, que és on entreno ara mateix també, i ja canvia. Per tant, el canvi va ser després del 2008. Què sent el ser un olímpic professional? Què se sent, hòstia? Sí, és complicat, Sí. El fet de ser paralímpic jo crec que és un privilegi. Crec que és un privilegi perquè es requereix de moltes coses. O sigui, no val dir només que hi ha un molt esforç, molta constància, molta superació, que també, però és que hi ha molta gent que s'esforça, que té constància, que té superació i no hi arriba. A més, en el meu cas, no és que hagi arribat una vegada, és que em porto 6. Que llavors és que és un privilegi perquè és que necessites sort, segurament també una miqueta, estar en el lloc que has d'estar en el moment que toca, hi ha moltes circumstàncies, llavors jo crec que el que se sent és un gran privilegi de poder viure aquestes experiències.